A l'època del Neolític, a l'època del Neolític, obrim parèntesi, a partir del 5.000 abans de Crist, tanquem parèntesi, a partir del 5.000 abans de Crist, tanquem parèntesi, s'inicia una economia agrícola i de pastors, s'inicia una economia agrícola i de pastors que ha deixat molts vestigis arreu del país, que ha deixat molts vestigis arreu del país, coma, entre els quals destaca la ceràmica impresa, entre els quals destaca la ceràmica impresa del tipus cardial, del tipus cardial, coma, dita també montserratina, dita també montserratina, pels notables jaciments prototípics, pels notables jaciments prototípics de les coves de Montserrat. Punt i seguit. Pels notables jaciments prototípics de les coves de Montserrat. Punt i seguit. Amb el segon neolític, coma, amb el segon neolític, coma, vers el 3.000 abans de Crist, vers el 3.000 abans de Crist, coma, es dona un nou impuls, es dona un nou impuls a la colonització agrícola. A la colonització agrícola i de les terres baixes. I de les terres baixes. I s'inicia una etapa de civilització, i s'inicia una etapa de civilització que es caracteritza pels sepulcres de fossa. Que es caracteritza pels sepulcres de fossa, coma, vinculada a tot un seguit, vinculada a tot un seguit de cultures paral·leles, de cultures paral·leles de l'Europa occidental, de l'Europa occidental. Coma. Probablement d'arrel danubiana. Probablement d'arrel danubiana. Punt i seguit.
vers el 2000 abans de Crist, vers el 2000 abans de Crist, centra en l'etapa, centra en l'etapa de la cultura megalítica, de la cultura megalítica, coma, lligada al començament de l'ús del metall, entre parèntesis, coure, entre parèntesis, coure, i a l'economia ramadera, punt i seguit, i a l'economia ramadera, punt i seguit. Bona part del país català, bona part del país català, coma, la que se situa entre el Rosselló, la que se situa entre el Rosselló i els vols del Llobregat, entre el Rosselló i els vols del Llobregat, coma, compta amb múltiples testimonis, compta amb múltiples testimonis d'aquesta època, d'aquesta època. Dos punts. Dòlmens, coma, sepulcres de corredor, coma, galeries cobertes, dòlmens, coma, sepulcres de corredor, coma, galeries cobertes i cistes, coma, amb els típics vasos campaniformes, amb els típics vasos campaniformes, coma, que es consideraven, fins fa poc part de la cultura d'Almeria, que es consideraven fins fa poc part de la cultura d'Almeria, coma, però que ara es consideren més lligats, a moviments vinguts de l'altra banda del Pirineu, Fi del dictat.